Centenars de fallers i falleres de les sis comissions de Llíria es congregaren a la plaça Major per participar en l'acte de la crida. La vesprada festiva va estar protagonitzada per les falleres majors de Llíria, Sònia Cervera i Irene González, que van estar acompanyades per les seues respectives Corts d'Honor, l'alcalde Manolo Sibera i la Corporació Municipal, a més del president de la Junta Local Fallera. En un emotiu discurs, Sònia i Irene han recordat que les falles són la cultura que passa de pares a fills. Es un pueblo muy, muy, muy fallero y la verdad es que debería de apuntarse todo el mundo, mucha gente más, en Nigeria sobre todo, y que es vivirla, es vivirlo todo, la ofrenda, los pasacalles, todo. Es todo muy bonito, y... pero que a disfrutar a tope y... Y... y que el año sea inolvidable. Les falleres mayores han convidado a todas las comisiones y a la ciudadanía a gaudir de Les Falles 2020 como una gran familia el alcalde Manolo Sibera. que ha fet entrega de les claus de la ciutat a les màximes representants de la festa, també ha reivindicat unes festes amb consciència ecològica i plenes d'igualtat. Realment tenim una gent meravellosa, som la ciutat creativa de la UNESCO, les falles són patrimoni immaterial de la humanitat, se conjuga ahí tots aquests estos valors que, que la gent de les falles, els homes i les dones, els fallers i les falleres de Llíria volen també escenificar-ho en tota l'harmonia en què Llíria pugui acollir a quanta més gent millor a viure d'esta festa gran, la festa dels valencians. La ciutat de la música ha finalitzat l'acte de la crida amb l'actuació de l'agrupació musical edetana Vicente Jiménez en Cala Vila. Els actes fallers continuaran al llarg dels pròxims dies amb el tren faller, la nit d'Alba es falleres, el lliurament de premis, l'ofrena o les celebracions del dia de Sant Josep.